Hola, com estan? El reportatge de Jaume Roures sobre els fets del 20 de setembre a les portes del Departament d'Economia, que ahir va emetre a TV3, el van veure 1.071.000 espectadors. De cada 100 televisors encesos a aquella hora, 34 estaven veient el reportatge. És una audiència enorme. I és que hi ha 7 de veritat. Són milers i milers les persones que es van manifestar aquell dia davant del Departament d'Economia a la Rambla Catalunya de Barcelona i els remou la mentida. Ens ho han sentit a dir moltes vegades. Fan més mal les mentides que els cops. I les imatges d'ahir no permeten una altra interpretació. Jordi Cuixart i Jordi Sánchez van col·laborar amb la Guàrdia Civil i amb els Mossos perquè aquella tensa jornada acabés com havia començat, és a dir, pacíficament. Que Cuixart i Sánchez estiguin a la presó pel que va passar aquell dia i per la seva actuació, per la seva resposta al que estava passant, els converteix en presos polítics, per més que ho neguin els governs espanyols. Són a la presó perquè són líders socials. Però com volen que no diguem que són presos polítics? La veritat és incòmoda, estat espanyol, perquè ahir no van parlar ni Soraya, ni Millo, ni Zoido convidats a donar la seva versió. O és que és admissible que el jutge tingui a la presó preventiva algú per, com diu ara, una rebel·lió sense armes? O perquè el fa responsable de la violència policial de l'1 d'octubre perquè va convidar a votar sabent que l'Estat s'oposaria físicament a la votació? És com allò de no es poden posar minifalda perquè després minifaldilla perquè després passa el que passa. Tot això que diem dels Jordis ho podríem dir del major Trapero. El reportatge se sent quan Trapero està declarant davant del jutge, li neguen que hi hagués 2 guàrdies civils a la porta d'Economia i veiem que hi són. Per tot plegat, els advocats utilitzaran aquest reportatge per les seves defenses. No Pedro Sánchez, no Borrell, no futura fiscal general de l'Estat. Empresonar líders polítics no ho fa una democràcia avançada. Ni enviar la policia a pagar població pacífica que està votant, o impedir la investidura d'un polític que ha guanyat unes eleccions, o ignorar un clam pacífic tan multitudinari com sostingut pel diàleg polític i pel referèndum. Una democràcia avançada és la que acorda un referèndum d'independència. Punt. És clar que són presos polítics i és clar que a Catalunya i a Espanya no hi haurà normalitat mentre tots els encausats siguin objecte de tanta injustícia. Nota a peu de pàgina. Si PDeCAT o Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP, també els comuns, no són capaços d'unir esforços al Parlament i a les municipals per donar sortida al vot de tanta gent que diu no al maltractament de l'Estat, hauran fallat aquest país. Ahir, una hora abans que més d'1 milió de persones veiés el reportatge, el rei Felip de Borbó va passar per Girona. El rei té un problema a Catalunya que marcarà el seu regnat per sempre, el seu infame discurs del 3 d'octubre. A la llum d'aquell discurs encara es fa més difícil de pair el que va dir ahir a la nit a Girona quan va referir-se a Catalunya com una terra d'acollida inclusiva, integradora, respectuosa amb la diferència, oberta i plural. A bona hora. Catalunya no és perfecta, però sí, ha donat sobrades proves de tot això que diu el rei espanyol. Per tant, a Catalunya se l'ha de tractar amb més respecte pel que és i pel que ha fet en circumstàncies socials i polítiques molt adverses. I que el rei acabi demanant una Catalunya de tots i per tots, com si aquesta no ho fos, per culpa dels que volen votar o volen la independència, és massa gruixut. Llibertat per a tots els empresonats, pels processats, pels exiliats, i que tinguem un bon dia.